Empesa pel moment polític i social que viu Catalunya, a la Galeria d'Art Cal Talaberó de Verdú ha nascut una mostra titulada l'11 de cada mes Art per Catalunya, amb una única obra. L'exposició que canviarà cada dia 11 conviu amb altres mostres, per exemple, Presentacions, l'obra de 4 artistes catalans que exposen per primera vegada a la galeria i que es pot visitar fins al dia 27. Amb art els deixem. Fins demà, bon dia. Pintures i escultures de 4 artistes diferents que no tenen res en comú, tret que exposen les seves obres a Cal Talaberó. Escultures com les del verduní Eduard Boleda, músic de professió que s'ha deixat influenciar per la tradició ceramista del seu poble i des de fa poc més d'una dècada dona forma a personatges propers i desenfadats, aturats en moments quotidians. Amb Boleda, Carme Porta, Joan Cavaller i Mercè Pla. Tots 4 exposen per primera vegada a Cal Talaberó, en una mostra batejada com Presentacions. Presentem nous artistes a la galeria, que exposen per primera vegada. Això no vol dir que siguin artistes que mai han exposat i ho facin aquí, no. Cada un té la seva carrera i la seva història, però és la primera vegada que venen aquí. Els hem escollit perquè ens ha agradat l'obra que fan. L'obra de Carme Porta és moviment i delicadesa sobre paper. Les seves són obres tridimensionals amb color i textura. Joan Cavaller, atret pel dibuix lineal que fa com a delineant, investiga en una geometrització dels objectes, figures i paisatges que l'envolten. I Mercè Pla serveix de material i tècnica per construir escultures geomètriques d'estudiats equilibris amb angles escarpats. Tots 4 exposen junts fins al 27 d'octubre.